La introducció de truites i verons a la majoria d'estanys d'alta muntanya ha provocat la desaparició dels amfibis i invertebrats autòctons i ha afectat indirectament també els mamífers i altres espècies terrestres que s'alimenten d'insectes aquàtics com els ratpenats. El veró pot produir també una forta eutrofització dels estanys, cosa que comporta una dràstica degradació de l'hàbitat. L'erradicació dels peixos es realitza a través de 3 mètodes mecànics: l'ús de trampes mitjançant xarxes i a través de la pesca elèctrica. El projecte inclou també un pla pilot per a l'aplicació de tractaments amb rotenona que permeti quantificar tant l'eficàcia com els efectes secundaris del producte i que estarà associat a un rigorós programa de seguiment. L'èxit d'aquestes tècniques ja es va comprovar en el projecte anterior, el Live Limno Pirineus, en el qual es van poder eliminar les truites i el veró en 7 estanys del Pirineu català. Va ser la primera vegada en el món que s'aconseguia eliminar completament el veró amb tècniques mecàniques. With the contribution of the LIFE program of the European Union.